Hola, bon dia a tots. Avui us faig endivinalles d'un altre conte. Aviam si també us agraden. Esteu preparats? Som-hi! Molts el coneixeu, aquest conte, i ens agrada molt a l'escola. Quin color és aquest? El vermell? Pico la porta? Toc, toc, toc. Oh, l'estrella de mar! I aquest? Quin color és? El blau. Truquem a la porta. Toc, toc, toc. És el lloro! Vinga, dos colors més. Quin color és aquest? Molt bé, el groc. Truquem a la porta. Toc, toc, toc. Oh, un pollet! Surt de l'ou! Adéu, pollet! Vinga, el color lila, molt bé. A vegades em diem morat, molt bé també. Som-hi. Oh, està ple de papallones, moltes papallones. Molt bonic. Adéu, papallones. Oh, què hi ha aquí amagada? La serp, i de quin color és? Verda, molt bé, el color verd. I aquest, quin color deu ser? El taronja. Obrim, truquem a la porta. Toc, toc, toc. Oh! El tigre de la sabana! Ah! Adéu, tigre! Més colors. Aquest color és el marró. Truquem a la porta. Toc, toc, toc. El mico, que salta d'arbre en arbre. Adéu, mico. I aquest color que a alguns ens agrada tant? El rosa. Truquem a la porta. Toc, toc, toc. Oh, és el flamenc. Adéu, flamenc. Vinga, que ja arribem al final. Els colors, negre i blanc. Qui sortirà d'aquí dins? Preparats? Oh, els pingüins, sí! Molt bé! Adéu, pingüins! Xup, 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 xup. I l'última plana? Som-hi? Preparats? Qui hi haurà aquí? Toc, toc, toc. Un, dos i tres. Tots els colors! Tots els colors! Tots els colors estan en el fons del mar, en tots els peixets! Mireu com neden! Molt bé! Adéu, peixets! I conte contat, ja s'ha acabat. Ens veiem un altre dia. Un petó ben dolç! Adéu!